La Vela encara romania asseguda al despatx amb els ulls tancats. Estava quieta, molt quieta. Es trobava a la casa del carrer de l'Arc. Tenia el cos tensat com un jonc i allargassava els braços cap amunt. Llençols blancs, olor de pa acabat de fer i aquella mirada absent del pare quan ella insistia a preguntar-li sobre la mort del iaio Sebastià. El van matar a la guerra, mormolava sempre amb els llavis secs. Qui el va matar? Com? Per què? Però el pare, amb els ulls desenfocats de tristesa, només murmurava: si les coses es poguessin fer 2 vegades. Després callava. I ella renunciava a insistir-hi perquè no suportava veure'l tremolar com un ocell ferit. Mai no va saber què havia succeït i a còpia d'anys el final tràgic del iaio Sebastià es va anar diluint en el silenci. Va remenar el cap. Viatjar a les Cales. Potser sí que les Cales era l'única possibilitat que li permetria prolongar la vida, però la inquietava enfrontar-se a aquell passat fet de silencis. Li feia por gratar la crosta de la ferida que, com el lacre, havia segellat els records.